El Museu Valencià d'Andalusia inaugura dues exposicions. No ho havíem fet, crec que mai, i possiblement no ho tornarem a fer en molts anys. No tenim pólvora per carregar aquest tipus de carcasses en el museu. Però bé, feia falta fer-ho. Feia falta fer-ho perquè entenem que és important confrontar dues realitats properes, properes en el temps. No fa ni 50 anys els valencians se n'anaven a Europa i ara ens arriben a Europa altres ciutadans d'altres països, no? I enfrontar-les per tal de que fem una reflexió sobre el passat, per entendre que nosaltres també vam eixir fora i que aquesta reflexió sobre el passat ens il·lumine, entre cometes, una miqueta al present i ens ajude a projectar un futur, en aquest cas, si és possible, més solidari. Més solidari seria la paraula. I sa mirada sobre el nosaltres i els altres ens deu fer reflexionar i vull recordar que estem en un museu d'etnologia. Ho he dit moltes vegades que som un museu de persones, no som un museu d'objectes bonics. Tenim objectes, alguns són molt bonics, però tenim objectes i fotografies que es feren per a les persones, per a treballar, per a viure, per a conviure, etc. No? Per tant, si som un museu de persones, hem de parlar de les persones i hem d'intentar que aquestes persones reflexionen. Aquesta també és una de les missions dels museus, no? Vull ressaltar que en l'exposició esta de Ribes Sotem Baix és un treball, jo crec que magnífic, fet en tres comarques valencianes, la Vall d'Albaida, la Costera i la Safor, 11 relats, 11 històries de vida, a través de les quals vegem quines són les motivacions i quines són les causes que van fer aquella emigració. I al costat, aquí, tenim Fronteres d'Europa, que és un relat també tremendo, de Cipus del Mediterrani, on altres persones que potser siguen anònimes, però que són persones amb la seva dignitat i, òbviament, que estan lluitant també de vegades fins i tot per salvar la vida. Jo acabo ja perquè no vull estendre'm molt i acabaré amb una frase que sempre que té una exposició el portem al museu, de Gervasio Sánchez, que dia fa dos dies en el diari d'Aragón, dia això de que a Espanya han llegado 18 refugiados. Parece un insulto a la conciencia. Yo creo que así es. Muchas gracias. Es increíble que hace seis meses, la primera reunión de Photon Festival con Paco Tamarit, decidimos trabajar sobre el tema de fronteras. En aquel momento Paco y yo estuvimos hablando de este momento vital de movimientos migratorios necesarios y esta crisis que parecía que se venía encima, pero nunca imaginamos que tan solo seis meses después estaríamos en la situación en la que nos encontramos, con unas escenas horribles que traen a nuestra memoria imágenes de Auschwitz, sin ir más lejos. Desde Photon Festival nos sentimos de luto. De luto porque hace solo cinco décadas se firmó la zona Schengen, una ley que permitía el libre albedrío de la gente, una apertura de fronteras, unas fronteras que marcamos para nosotros abiertas, pero que hoy cerramos y blindamos para el resto de los ciudadanos que nos necesitan. Estamos de luto por las miles de personas muertas en el mar. Estamos de luto por los miles de niños desaparecidos. Estamos de luto porque se han asesinado los derechos humanos por parte de la Unión Europea. Estamos de luto porque no podemos creer que realmente no recordemos que un día fuimos nosotros los que pedimos ayuda y hoy no podamos extender nosotros la mano. Desde Photon Festival, cuando nos planteamos esta exposición, tuvimos muy claro que no podríamos emprender esta aventura con un único fotógrafo. Inmediatamente pensamos en un colectivo y llevábamos algún tiempo siguiendo a 5W, la revista 5W, y nos pareció el máximo de los aciertos trabajar con ellos. Era necesario para crear esta exposición no solo ceñirse al fotoperiodismo, sino también al periodismo, explicar lo que ocurre y no solo verlo, porque muchísimas veces parece que nos quedamos con el impacto de una imagen, lloramos ante la foto de Aylán, pero no entendemos realmente qué es lo que ocurre, sus consecuencias, de dónde viene y qué significa. Bueno, com han explicat, nosaltres som part del col·lectiu Cimedobles, que és un grup de periodistes i fotògrafs que vam decidir ajuntar-nos i arribar en l'àmbit de la informació internacional on crèiem que els altres mitjans no arribaven.
fer una informació de qualitat, en profunditat i fer una aposta radical també per la imatge. L'últim cop que vaig fer la ruta dels refugiats, que per fer una cobertura, anàvem per Grècia, Macedònia, anàvem pujant, no, amb els refugiats, i un em va dir: quan comença Europa? Ja estàvem a Europa, de fet, no? Ja estàvem ja quasi a Croàcia, però la pregunta era: quan comença la meva dignitat, no? Quan comença de veritat l'Europa on es respecten els valors humans? Quan ens van trucar de Foton per fer aquesta exposició, i vam començar a treballar amb fotògrafs que tenim, ara l'Anna us explicarà com ho hem fet, vam fer un plantejament que era combatiu, evidentment, perquè no pot ser d'una altra manera. Ara que ha passat un temps, no, amb tot la producció, etc., crec que fins i tot ens hem quedat curts, no, pel que estem veient, perquè Europa està canviant la seva cara i els seus valors, no sé si per sempre, però almenys sí per les properes dècades. I aquesta exposició Fronteres d'Europa està dibuixant aquesta cara, no? Dibuixa les cinc fronteres, nord, sud, est, oest, centre, perquè s'entengui com Europa està canviant aquesta, la seva anatomia, fins i tot. De forma no metafòrica, sinó real, amb la construcció de murs, amb la construcció de murs a tot arreu d'Europa, totes aquestes cinc coordenades de les que parlarem. Ara acabem de veure com la Unió Europea ha comprat una gran macrofrontera a Turquia per 6.000 milions d'euros. Tenim la crisi de refugiats, però tenim també a nivell de Unió Europea el Brexit, no? La possible sortida del Regne Unit de la Unió Europea. Tenim una recuperació econòmica que no acaba d'arribar. És una situació de crisi molt complexa a la Unió Europea. Però fixeu-vos que quan parlem de crisi de refugiats, i jo mateix ho estic fent ara mateix, ens referim més aviat a la crisi d'Europa per gestionar l'arribada dels refugiats. Però no ens referim al patiment de la gent que arriba. Quan llegim al diari La crisi dels refugiados, estem pensant en la gestió que es fa de l'arribada de la gent. I en aquesta exposició jo crec que, evidentment, el títol t'indica les fronteres d'Europa, etc., però sobretot l'intenció és explicar les històries d'aquesta gent, que la gent es pugui posar en la pell d'aquesta gent que està arribant a Europa. Aquest és l'objectiu de l'exposició. Això ho hem fet a través de cinc fronteres, de cinc coordenades, on hi havia cinc fotògrafs i cinc periodistes. Això crec que és important destacar-ho en aquesta exposició, perquè tenim l'àmbit fotogràfic, evidentment, una exposició fotogràfica, però crec que té molt bon acompanyament de text, no? Amb textos que uns són molt de denúncia, altres més poètics, però que crec que donen molt de context perquè pugui arribar al públic i veure en el seu conjunt aquesta crisi. El que hem fet, com deia l'Agus, és a la ràdio, bueno, el col·lectiu, tenim gran obsessió que tant la imatge com els textos estiguin igual de cuidats, igual d'acompanyats, i llavors Foton ens ha permès juntar aquestes dues maneres d'explicar històries, juntar-les i poder enriquir molt més el llenguatge tant fotogràfic com el textual. No és que hagin anat els periodistes de la mà, o sigui, al mateix temps, el mateix fotògraf amb un periodista junts a cobrir els temes, en alguns casos sí, en altres no, però el que hem buscat és gent, que periodistes i fotògrafs, que estan treballant aquest fenomen des de fa molt temps. No és gent que aquest any ha decidit anar-se'n a cobrir migració, refugiats, migració, els fenòmens migratoris, sinó que és gent que porta treballant a terreny durant molt temps i en els contextos, en aquests punts que comentava l'Agus, no, en les diferents fronteres que protegeixen Europa de l'arribada de refugiats durant temps. No? Llavors el que hem fet és començar per Líbia, que molt poca gent parla de Líbia, però Líbia serveix de frontera fa temps que està servint de frontera, perquè tots els refugiats, tots aquells, sobretot refugiats subsaharians, dels quals tampoc se'n parla gaire, es queden atrapats a Líbia, moltes vegades tancats en centres de detenció, dels quals no poden sortir, estan esclavitzats, els demanen xifres
estratosfèriques per poder pagar, pujar amb un vaixell d'aquests que segur que ja heu vist, que són vaixells de goma, que semblen els vaixells amb els que els nens juguen a les nostres platges. Els pugen els vaixells aquests i els diuen que en 2 hores estaran a Itàlia. No? Abans de pujar aquests vaixells passen molt temps dintre els centres de detenció i Ricard García Vilanova i Laura Jiménez Baro van passar temps en aquests centres de detenció, van poder entrar als centres de detenció, poca gent ha pogut fer això, ells ho han fet, ara acaben de tornar una altra vegada de Líbia, ahir vam estar amb el Ricard i torna a documentar com està la situació a Líbia, i han entrat dintre els centres de detenció i una de les parts de l'exposició és explicar les condicions amb les que viuen, no? Aquesta gent. I la Laura posa rostre, explica les històries de molta de la gent que han entrevistat durant tot el temps que s'han passat a Líbia, perquè no són xifres, no, el que estan arribant a Europa, són persones i és el que intentem amb cada una de les fronteres. Després, un altre dels punts que fem, una vegada surten de Líbia, es posen als vaixells aquests, llavors l'Agus i jo vam estar aquest estiu amb un vaixell de Metges Sense Fronteres, vam estar 2 mesos, llavors també donem testimoni de com aquesta gent, com es rescata aquesta gent i quines són, no? Tornem a donar rostre a aquesta gent, a explicar les històries que porten aquesta gent a darrere. Llavors després, un altre dels punts que estem, bueno, que hi ha a l'exposició, és la ruta nord, la ruta que ara ha ballat a Europa, bueno, que ha tancat Macedònia directament, que és la que comença a Turquia, segueix Lesbos, pujava fins a Macedònia, bueno, amb la intenció d'arribar a Alemanya. Això ho hem fet amb Olmo Calvo, que ara torna a estar a la ruta també, i és la tercera vegada que fa la ruta en aquests mesos d'estiu. I després ens hem centrat molt en Lesbos, perquè Lesbos és un dels punts més calents del fenomen que estem visquent ara, i ho fem amb imatges de Santi Palacios, que s'ha passat els 5-6 mesos a Lesbos, ara està a Macedònia, però ha estat a Lesbos tot l'estiu documentant les arribades d'aquesta gent i ha estat allà explicant tot, perquè ja, no, una mica els mitjans arriben, fan, bueno, estan allà una setmana, dos, els que, i se'n van. No? Santi Palacios ha pogut estar, bueno, ell ha apostat per estar durant molt temps i el document que té és, clar, allà veus exact tot el que està passant a Lesbos, hi ha gent, vaixells que s'enfonsen, gent que arriba doncs morta, els nens, les famílies, bueno, una mica l'estar tant temps al lloc permet que es vegi i s'il·lustri molt bé a l'exposició el que es viu allà. I finalment també hem fet Melilla, que no estem parlant gairebé de Melilla tampoc a l'agenda mediàtica, ara no es parla de Ceuta i Melilla, però també arriben i estan, els tenim al centre d'atenció, bueno, a Melilla estan fora del centre d'atenció perquè ja no hi ha capacitat al centre d'atenció, intenten creuar, arribar aquí i no poden tampoc. No? Llavors això ho hem fet amb Gianfranco Trípodo, que és un fotògraf que s'ha passat, bueno, 5-6 anys a Melilla documentant immigració subsahariana i ara pues, mesclada amb els sirians que estan arribant també a Melilla, perquè clar, per molt que es vagin barrant fronteres, ells intenten trobar les vies que els permetin arribar a Europa, no? Perquè no ens oblidem que fugen de conflictes, no venen aquí a tindre una vida millor només.